Rateta! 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 Rateta, desperta! Ai! Bon dia! Ai, ja estic aquí. Ara me toca escombrar. Oh! Oh! Quina escala més bruta! Si jo tingués una escombra, a l'escombra escombraria. Ui! Què és això que he trobat aquí? Oh! Un dineret! Me compraré un llacet molt bonic, i me'l posaré a la cueta. Toc, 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 toc! Molt bones! Vinc a comprar-me un llacet. Pling! No, vermell tampoc m'agrada vermell. No. Tachín! Que és xulo, el meu llacet. Us agrada? Us agrada que sí? Bon dia, rateta! Hola, senyor Gall, com estem? Rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? Ai, no, ja pots marxar. Hola, rateta, hola, boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? Mira, jo faig... Quina veu més trista! Oi, si quasi em feu plorar. Oi, no, em vull casar amb tu. Bon dia, rateta. Bon dia, senyor Porc. Que et voldries casar amb mi? Jo que sóc tan bon fadrí. Ai, no. Bon dia, rateta. Què fas aquí a la porteta de casa teva? Tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. Miau! Oh, quina veueta més maca! Clar que sí que em vull casar amb tu, gatet! Va, sí, te deixo que em facis un petonet. Ai, auxili! Que aquest gat se'm vol menjar! Que m'ha mossegat! Auxili! Ah, he aconseguit espantar el gat. Ai, ja no hi és. Ai, torno cap a casa. El gat ha fugit i ja no em menjarà. Ui, perquè se me volia menjar el gat, Oi, si això està molt brut, vaig agafar l'escombra i escombrar tot això que està molt brut, Vaig escombrar que ha quedat tot això de finquequi del casament encara, Ai. I mireu, mentre jo escombro, us diré una cosa. Vet aquí una rateta, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Adéu!